Garantir l'estoc d'alguns productes fins al mes d'octubre, compensar la pèrdua d'aportacions de la Unió Europea i desestacionalitzar els donatius molt centrats pels vols de Nadal. Aquests són alguns dels objectius de la campanya de recollida d'aliments Ajuda'ns a omplir el rebost, que per segon any consecutiu s'organitza a la ciutat. Més de 25 establiments col·laboren en aquesta edició, prevista per divendres i dissabte 6 i 7 de juny. Es demana a la ciutadania que porti tonyina o sardines en llauna, cacau soluble, cereals d'esmorzar, oli, farina i llet de nadons, només del número 1, galetes i llet. No cal arròs, ni llegums, ni pasta, perquè ja es disposa de suficient estoc d'aquests productes. L'any passat es van recollir 43.000 unitats de productes, 38 tones d'aliments. En aquesta ocasió s'espera superar les 40 tones. Estem a la segona convocatòria. La primera era de prova, va ser un èxit, però aquesta és la de consolidació, i una consolidació que no assoleixi un 10% d'increment no és una consolidació vàlida. El nombre d'usuaris del rebost, que no para de créixer, estem parlant de 1.900 famílies, que vol dir unes 7.000 persones al mes, perquè és evident doncs, que no volem que a la ciutat de Terrassa hi hagin persones, hi hagin famílies que en aquests moments passin gana. Es calcula que es necessitaran 500 voluntaris, 100 més que l'any passat, però encara manquen 200 persones. Per això es fa una crida a la ciutadania. Els interessats a participar-hi poden omplir un formulari disponible a la pàgina web elrebostdeterrassa.cat. La campanya compta amb la col·laboració de Mina d'Aigües de Terrassa, Fundació Mina, Publitesa, Rètols Terrassa i Emtec. El Rebost, Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa, és un projecte impulsat per l'Ajuntament i gestionat per la Creu Roja, que promou el treball en xarxa de 7 entitats per fer més eficient la distribució d'aliments entre les persones més vulnerables. Durant el 2013 es van repartir 59.000 cistelles, un 15% més que en l'anterior exercici. La regidora de Protecció Civil, Eva Herrero, ha presidit aquest dimecres al matí la reunió de la Comissió Local de Protecció Civil. Durant l'acte s'ha ofert informació sobre els plans específics tramitats a la Comissió de Protecció Civil de Catalunya per a la seva homologació. En la trobada també s'ha tractat el decret del 2010 sobre autoprotecció i s'ha estudiat l'informe per a la seva aplicació per part de Protecció Civil de l'Ajuntament. D'altres temes que s'han tractat relacionats en aquest àmbit han estat l'informe de gestió corresponent a l'any 2013 i el Pla de Prevenció d'Incendis Forestals per aquest any. La Comissió Local de Protecció Civil és l'òrgan col·legiat de caràcter consultiu que coordina i homologa les accions en aquesta matèria a la ciutat. Una de les seves finalitats és l'aplicació i el desenvolupament de la normativa general de protecció civil en l'àmbit local. L'Escola d'Enginyers de Terrassa acollirà un curs de grau superior centrat en el tèxtil, l'únic d'aquestes característiques que s'impartirà a tot Catalunya. Ensenyament impulsa aquesta nova titulació després de l'èxit del primer cicle formatiu del tèxtil que des de fa 2 anys es fa a Terrassa i del qual aquest curs en sortirà la primera promoció. Aquest dimecres el director dels Serveis Territorials, Lluís Baulenes, ha visitat l'Escola d'Enginyers on s'imparteixen les pràctiques d'aquest curs sobre el tèxtil. En la visita ha estat acompanyat pel director del centre, Xavier Canyabate, i pel director de l'Institut Terrassa, Lluís Meia, on s'imparteix la part teòrica del curs. Baulenes ha destacat que aquest és el primer curs del tèxtil que es fa a Catalunya, un curs inclòs en la formació dual, és a dir, aquella que es fa en col·laboració amb les empreses i demandes del mercat laboral. En els cursos s'ensenyen tots els aspectes relacionats amb el món del tèxtil, des de la concepció del teixit, passant pels seus tractaments, la tintura o l'estampació, el disseny i tot tipus d'acabats. El centre imparteix les noves tècniques relacionades amb els teixits, amb l'utilització de productes menys abrasius i tractaments més ecològics i respectuosos que els de fa uns anys. El cicle del tèxtil i el pròxim curs de grau superior es fa gràcies a la col·laboració entre el Departament d'Ensenyament, la universitat que porta la maquinària i les instal·lacions i la Texfor, l'Associació d'Empreses Tèxtils.
Aquestes parades són l'esforç d'un centenar d'alumnes de cinquè de primària que han participat durant tot el curs en el projecte Emprendre la meva escola. La iniciativa consisteix en crear una cooperativa i per aconseguir-ho, els estudiants han de fer servir els coneixements que reben en les diferents assignatures. A més, són responsables de tots els passos, des del disseny del projecte, demanar els permisos necessaris, aconseguir els diners i elaborar el producte final. Aquest dimecres l'han posat a la venda al Mercadal de Martí Lomà, on han rebut la visita de diversos responsables polítics municipals. Per als estudiants de cultura pràctica, aquest ha estat el seu segon any. Des del primer moment estan molt engrescats, a més el seu segon any ja ho coneixien de l'any passat de l'escola, i llavors bueno, comencen amb molta il·lusió, moltes ganes, i a mesura que van fent i van vivint el projecte, pues, bueno, cada vegada més, no? Fins avui que bueno, estaven tots emocionadíssims al poder vendre tot el que han fet. No? Al principi costava una mica, però ja, com ja al fer els productes ja teníem una mica menys d'experiència, doncs ara ho venem. Sí, ha anat molt bé, s'han acabat alguns productes, però encara en queden alguns i esperem vendre'ls. Per l'Escola El Vallès aquesta ha estat la primera vegada que hi participen. Valoren especialment el treball en equip i, sobretot, els valors. Sobretot el que és el tema de la cooperació, de l'ajudar-se, del cometre errors i saber solucionar les coses que els hi surten, fer hipòtesis i que després els hi surtin bé, no els hi surtin bé, tot aquest tema així més global i més de valors i tal, també ens ha anat molt bé. Els diners que recullen amb la venda dels productes es destinen a cobrir el cost del projecte i també té fins solidaris. Bueno, el 10% li donarem a una ONG que es diu Oxfam Intermón i si ens sobra farem alguna cosa amb els altres diners, tota la classe junta. La Diputació de Barcelona és la impulsora d'aquest projecte d'emprenedoria a les escoles amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa. Veus que és una cultura d'emprenedoria que ja la tenen doncs, al llarg de la vida, no? Cultura emprenedora més que mai fa falta. No en el sentit que tothom ha de muntar una empresa, no? Sinó que és una filosofia de vida. I veiem des de Diputació de Barcelona doncs, que té molt èxit. Potser el de menys és el producte final, no? Però com gestionar, com crear, com elaborar, com redefinir uns estatuts del que és una cooperativa. Per tant, això aquí hi ha molts valors que es treballen i molts aspectes integrals del propi procés educatiu dels nanos. No? Els responsables valoren molt positivament l'experiència i aposten per la seva continuïtat. Abans no s'acabi el curs es coneixerà el nom d'una tercera escola que hi podrà participar l'any vinent. El conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, posa en dubte que el govern de l'Estat pugui rebaixar impostos, tal i com ha anunciat, amb els nivells de dèficit que hi ha i sense retallar en serveis del benestar. L'obsessió del govern central és rebaixar impostos i per més que jo filosòficament també sigui partidari de nivells moderats de pressió fiscal, he de dir que en aquests moments, en aquest context, és imprudent aquesta obsessió. Li està dient el Fons Monetari Internacional, li està dient a Europa, i em temo que la manera de resoldre totes aquestes contradiccions sigui com d'habitud, que la variable d'ajust siguin el finançament autonòmic. El conseller ha dit que és paradoxal iniciar la recuperació econòmica, però que la Generalitat no tingui perspectives de millora en la fiscalitat i la disponibilitat financera. Així ho ha explicat a la 23a edició de les jornades del Banc Bilbao Biscaia Economia i Perspectives, organitzades per la Fundació Antigues Caixes Catalanes a l'Espai Cultura de Sabadell. Fa més de 20 anys que aquestes jornades de les antigues caixes permeten fer un retrat de l'economia en cada moment i analitzar l'evolució i les possibles direccions. Perifèria Creative, una petita empresa de Terrassa que es dedica a la comunicació i a les aplicacions mòbils, ha fet el salt al desenvolupament de videojocs. Sota la nova marca Perifèria Play, a finals de juny sortirà Unlock, de moment només per iPhone. Aquest nou rumb s'ha decidit després de 10 anys treballant per a tercers i amb les ganes d'impulsar un projecte propi. Unlock busca el que busquen la majoria de jocs per a mòbils, que sigui intuïtiu, fàcil i ràpid de jugar, que enganxi i que esdevingui un repte per l'usuari. El joc ens posa en la pell d'un lladre sou al qual se li encomanen diverses missions per tota Europa, començant per Barcelona.
A mesura que anem passant nivells, la dificultat augmentarà. La mecànica, diuen els seus creadors, és única i totalment nova en aquest tipus de jocs. Hi ha eines que hem de deslitar, hem de fer taps, hem de colpejar la pantalla. Són gestos molt fàcils que fem habitualment amb l'smartphone, però que es combinen d'una manera sorprenent i amb un grafisme que creiem que sorprendrà. Un dels aspectes més difícils d'establir per l'equip de Perifèria Play ha estat ajustar el nivell de dificultat després de tastar-lo. I hem vist que realment era un pèl difícil i el que hem fet és anar ajustant fins a la versió que tenim ara, que és força més accessible, tot i que considerem que és un joc té un punt de repte important. És un joc d'habilitat, bàsicament no és un trencaclosques, és un joc per jugar amb els dits. Enlloc es presentarà el proper GameLab de Barcelona, on concursa el premi al millor joc espanyol del 2014. Les votacions es poden fer a través del Facebook. La Federació d'Associacions i Centres de Gent Gran de Terrassa i Comarques va crear el 2003 per aglutinar i coordinar els 17 grups d'aquest col·lectiu. Ofereixen assessorament jurídic i altres serveis, però també proposen activitats lúdiques i culturals per fomentar les relacions entre tots els membres. Totes aquestes coses nosaltres intentem aglutinar-les totes i coordinar-les, perquè no els casals no vagin cada un pel seu compte, no sàpiguen el que tinguin que fer. Des de fa un any i mig, la nova Junta treballa per aconseguir aquests objectius. Acaben de posar en marxa els primers Jocs Sèniors Intercasals, que se celebren entre el 3 i el 10 de juny, on participen 4 casals: Can Orell, Sant Llorenç, Can Roca i Terrassa Centre. Unes 50 persones s'han apuntat a alguna de les 3 disciplines: dòmino, petanca o billar. Però esperem que això vagi a més, continuï, l'any que ve siguin, vamos, si no tots, almenys un 60 o un 70% dels casals els que vulguin participar. A mig termini, d'aquí a 2 anys, volen crear una fundació de la gent gran de Terrassa que podria portar el nom de Miquel Mariano, que fou comissionat de la gent gran i impulsor de l'associacionisme d'aquest col·lectiu. Les persones grans que viuen soles estan en risc d'exclusió social i d'exclusió jurídica i que necessiten del suport institucional i de caràcter legal que només podria donar-los una fundació. Després de l'estiu, la federació espera comptar amb una pàgina web on penjar tota la informació sobre les seves activitats. Actualment a Terrassa hi ha unes 40.000 persones majors de 60 anys. Més de 7.000 participen activament en algun dels centres de la federació.